Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada. I la formació Abatano actuarà al Convent de les Arts aquest dissabte 28 d'abril al punt de les 9 del vespre, presentant el concert Veus de la Vella Àfrica Negra. Tota la recaptació de l'espectacle i del taller previ, ja ho explicarem a continuació, també anirà a benefici del projecte solidari que porta per títol, porta per nom, Música per a salvar vides. I avui, aquí als estudis d'Alcover Ràdio, ens acompanya la Montse Navarro, músic i musicoterapeuta, i actualment també professora de l'Escola de Música d'Alcover, de l'EMMA. Montse, bon dia. Bon dia. Què tal, com estem? Molt bé, calor, primavera, animació. Bon temps. I això també és el que ens espera amb el concert d'aquest cap de setmana, no? Sí, energia positiva, unes veus excel·lents, musicalment molt potents, i un espectacle vibrant on segur que tots acabem de peu i amb un somriure. Després en parlem i aprofundim sobre aquest tema, però explica'ns, Montse, quina és la teva relació, quin és el nexe entre aquesta formació i tu mateixa? És a dir, com és que ens vens a explicar avui en què consisteix aquest concert? Bé, sí, jo vaig conèixer Abatano amb un concert que van fer l'any 2014 a la Sagrada Família de Barcelona, un concert a capella, de gospel, motiu de la cloenda del Congrés Nacional de Musicoteràpia que es va fer aquell any. Justament van ser ells els que van tancar el congrés, no? Llavors nosaltres com a congressistes, que jo també m'incloc, vam assistir al concert i vam gaudir moltíssim, no coneixíem pràcticament ningú de nosaltres al grup, no coneixíem el projecte que va darrere i després del concert val a dir que ens vam interessar molt per com funcionava, per d'on venien, i vam contactar amb la seva presidenta, que és l'Elisabet Michot, que també vindrà, dissabte, la coneixerem. I ella ens va explicar doncs, la manera com Abatano s'havia convertit en la principal font de finançament del projecte solidari que opera a les afores les afores de Kampala, la capital d'Uganda, en una zona molt castigada a nivell econòmic, social, etc., i on realment ella i uns quants fa uns 15 anys aproximadament es van trobar cridats per ajudar amb molts nens que hi havia allà desfavorits i una manera d'ajudar va ser construint literalment un orfenat, una casa on al principi, com a tot arreu, 5, 6, 7, 8, 9 nens, probablement una desena, i a poc ja se sap, quan la zona i el projecte es consolida i les coses fan ben fetes, aquests nens realment cada cop són més. Actualment estan en una trentena, 30 i escaig, 33, 34 crec, i bé, dins de l'orfenat no només hi ha una manutenció, evidentment, no? i un hospedatge, sinó que en aquest orfenat ara ja hi ha una educació, un projecte educatiu, i dins d'aquest projecte la música i la dansa són vitals, són un punt clau perquè aquests nens al final es puguin guanyar la vida, ja sigui al seu país, que seria l'ideal, no? Perquè a tothom ens agradaria seguir la nostra vida d'allà on som, no? D'allà on hem crescut. Però si no, a nivell d'estudis o a nivell de la seva feina, que puguin aconseguir realment formació de qualitat, no? I això, Montse, és el que pretén aquesta organització sense ànim de lucre, no? El que comentàvem, Música per a salvar vides. Recordem que aquesta recaptació, que tota la recaptació d'aquest espectacle i del taller previ, que després també en farem ressò, va a parar aquesta organització. Sí, íntegrament. El que Abatano aconsegueix als seus concerts, ja sigui en teatres, com és el cas, o en esglésies, parròquies, perquè també realment tenen un gruix important de concerts
concerts en esglésies, perquè doncs, l'entrada és també gratuïta i la comunitat religiosa també se'n fa molt ressò, és una música molt bonica per ser cantada en llocs grans i de ressò, i sí, realment tot el que vagi de recaptació dissabte, ja sigui el taller, que està molt pensat per gent que es dediquem a la música, no? Però també hi pot haver persones que vagin allí a disfrutar de les veus d'ells i de cantar. Si t'agrada cantar hi pots anar tranquil·lament, i pots disfrutar del seu magnetisme. Ells ballen, són cos, són ànima, tenen una veu genial, són molt alegres, i jo crec que sí que aquest taller doncs, hi ha molta gent, fins i tot s'han plantejat que aquestes persones puguin cantar amb ells, no? Després en el concert. Aquesta interessant fusió. Sí, serà molt, molt divertit i molt amè, la veritat és que sí. I això, Montse, és el que ens espera en el marc de l'Escola de l'Espectador, just abans d'aquest espectacle, que tindrà lloc, com bé dèiem, aquest dissabte 28 d'abril a les 9 del vespre, just de 5:45 a 7:45, doncs l'Auditori del Convent es durà a terme aquest taller vocal, no, de gospel dins el que anomenem doncs, l'Escola de l'Espectador, i just després doncs, tindrem aquest espectacle anomenat, titulat Veus de la Vella Àfrica Negra. Què és el que ens espera? I ja ens ho has avançat una miqueta al principi de l'entrevista, però ens posem en situació i què és el que veurem els alcobencs i alcobenques i, evidentment, totes les persones que es vulguin acostar fins al Convent de les Arts? Si vens al taller, t'espera una tarda, 2 hores intenses d'alegria, vibració i aprenentatge de diferents músiques i harmonies d'Àfrica, que és un país, un continent molt ric amb música i dansa. T'espera un berenar, que si després del taller estàs cansat, hi ha una miqueta de berenar sopar, no? Gentilesa del convent, i si només vens al concert, que és a les 9, és una hora bastant bona, pots venir en família, pots venir tu sol, com vulguis, t'espera un espectacle sorprenent. Són 5 veus, tan sols, 4 nois i una noia, i realment el so que treuen és molt potent i sembla que siguin el doble o més, no? I a més, tota l'estona s'estan movent, provoquen al públic, no? La manera de ballar que tenen, la manera de projectar la veu, fins i tot fan cançons també adaptades de gospel americà, no només fan gospel africà, no? de les seves contrades, i han adaptat també alguna cançó de pop, vull dir que hi ha cançons també que hi ha conegudes, que els hi demanen moltes vegades quan van a teatres, i realment és una hora, pràcticament 60 minuts de concert non-stop, i ja et dic, vull dir, és una energia molt, molt bona, molt positiva, i musicalment és un producte realment bo, molt bo. Nosaltres com a espectadors també ens podrem aixecar de les cadires? Sí. I tant, i tant. És el que passarà, ja ho veuràs si vens. Jo us animo perquè ha costat molt portar-los aquí a Catalunya, perquè realment portar des de el centre d'Àfrica, no? fins aquí a Espanya, ja no et dic Catalunya, perquè després venen també des del centre d'Espanya, que és on tindran els concerts prèviament amb aquest dia 28. Ara mateix es troben a Sòria, a Navarra, etc. És a dir, aprofiten, no? I venen potser un mes. I clar, costa moltíssim mantenir aquestes gires que fan, perquè a més, clar, no s'hi perdin diners, no? I portar-los a Catalunya, que vinguin tots amb cotxe, perquè normalment fan com una caravana i venen tots junts, no? I realment que vinguin, que toquin, que cantin, que es quedin a dormir, no? Que facin la seva vida, doncs, ostres, costa molt, i penso que és una oportunitat per nosaltres com a músics, com a persones que ens agrada la música, i per vosaltres com a municipi tenir una formació vocal d'aquest nivell, no? Perquè us agradarà moltíssim, ja us ho dic, us agradarà moltíssim, val la pena. Per tant, és un luxe que el tinguem aquí al Cuber aquest proper dissabte i en un escenari com és el Convent de les Arts. Sí, que és preciós i a més té una energia que està en un punt clau, no? I al vespre després i abans, no? Quan ja és fosc, es veuen les estrelles, és genial.
Ja ho sabem, aquest concert solidari al Convent de les Arts amb el Gospel de Betano a benefici dels orfes d'Uganda, amb aquest espectacle Veus de la Bella Àfrica Negra, dissabte 28 d'abril al punt de les 9 del vespre, ja ho saben. Montse Navarro, músic i musicoterapeuta i actualment professora de l'Escola de Música del Cuber de l'EMA. Gràcies per haver vingut fins aquí, ens retrobem dissabte i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, Montse, i bon dia de Sant aquest divendres. Igualment. Les entrades per l'espectacle es poden adquirir a 12 euros nous si es disposa del carnet del convent. Ho podeu fer a www.conventarts.cat, a la Casa de Cultura Ca Cosme o el mateix dia a taquilla des d'una hora abans d'inici de l'espectacle. Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.